Recorren els carrers del poble espanyol a la recerca de proves. S'orienten gràcies a les pistes i consensuen cap a on tirar. Obtien uno, obtien dos. Obtien dos, obtien... Vale. Són participants de la gimcama familiar del poble espanyol, una activitat que permet als més petits conèixer la història de l'arquitectura a través del joc. Hem tingut que anar a buscar coses perquè ens, la llibreta ens diu que tenir... on tenim que anar. Hi ha moltes persones que fan... Hi ha gent que treballa amb els vidres i altra amb la fusta i artesans i tot això. Les famílies que hi participen reben un sarró com aquest, ple d'objectes que els serviran com a pistes per trobar els edificis. Esta pieza d'aquí és una rajola que és la pista per encontrar la torre d'Utebo que hi ha en el pueblo. És una pieza que s'utilitza per mirar des de... el mirador que hay en el monasterio, que se miraría como así para averiguar que, por ejemplo, esto de aquí que hay en el fondo de la vista panorámica es el Tibidabo. Ens va bé pel cap, vull dir, per pensar, vull dir, per buscar les coses. De pas aprenen una mica, bueno, aprenen una mica sobre el que és l'arquitectura i les coses que hi ha aquí, però bueno, bàsicament més que res perquè els fa pensar, no? Vull dir, és el que més ens agrada. Ah, sí, és veritat. I aquí tindrien quasi dos, no? Des d'aquest estiu, a més del català, el castellà i l'anglès, l'activitat també s'ofereix en francès. Segons els organitzadors, cada cop més famílies opten per visitar el poble espanyol d'aquesta manera. Fer aquesta activitat et permet doncs, descobrir coses que potser no veuries, no? Més enllà de la història de la, quan els va fundar el poble, etc., o de lo que és l'arquitectura, sinó que pots, a través d'un joc, descobrir doncs, tots els secrets que et pot oferir, no? Descobrir l'artesania, descobrir l'arquitectura, sense quasi que te'n donis compte. Si sou davant del sol, gireu la cantonada i si seguiu la façana, arribareu al Palacio de Miajadas. Participar en la gincama costa poc més de 5 euros i es pot contractar a la mateixa entrada del recinte.